Hola, com esteu? A les noves sales permanents de l'Endomuseu Valencià d'Etnologia podreu trobar objectes com este. És un telèfon o model góndola que va entrar a les nostres cases en la dècada de 70 i dels 80. Concretament, a l'estat espanyol va començar a fabricar-se en 1970. Era una còpia d'un model nord-americà que es deia Trimline i en seguida va trobar un lloc en les nostres cases, sobretot perquè era un telèfon molt atractiu des del punt de vista del disseny, tenia aquest aire pop i enganxava molt bé en aquests aires de renovació social i econòmica que teníem a casa nostra en aquest moment. Objectes com este i altres també molt interessants podeu trobar, esperem que pronte, a les sales permanents de l'Endomuseu Valencià d'Etnologia. Cuideu-se, tingueu paciència. Adeu.